En primer lloc, la Montse Solà, companya de la CUP aquí al Priorat, antropòloga, treballa al Parc Natural del Montsant i està aquí per explicar-nos la campanya d'habitatge que van engegar aquí la CUP del Priorat, una campanya molt potent que van engegar fa 2 anys, si no recordo malament. Fa 2 anyets i res, ens explicarà una mica la campanya. I a l'esquerra de la Montse trobem el Robert Sabater, company de la CUP de Viladamat, que ha sigut 8 anys regidor, a veure si t'ho dic bé, 8 anys regidor d'urbanisme, dels quals 5 també coincidia sent la màxima autoritat del municipi de Viladamat com a alcalde, i que també ens explicarà les polítiques d'urbanisme i habitatge que van fer a Viladamat, que són prou interessants i il·lustradores. I per acabar, jo us explicaré el servei que oferim des de l'Oficina d'Habitatge del Consell Comarcal de l'Urgell per explicar-nos com ens hem posat la banya en què el dret d'accés a l'habitatge també sigui un dret que es pugui exercir als pobles de la comarca. Res, dono pas a la Montse i moltes gràcies. Hola, bon dia a tothom i molt contenta i moltes gràcies per haver vingut a la nostra comarca. Jo soc filla de Reus, però fa 20 anys que visc al Priorat, he criat aquí i treballo aquí i també intento des d'aquí fer les meves aportacions per formació i també per militància tant a la CUP Priorat com al Casal Carrasclet. Ara no sabia que es podia portar una presentació, com que abans d'explicar-vos la campanya que vam començar el 2020, que ara continuem des de la CUP Priorat i Esquerra Independentista del Priorat, ens va caler fer una radiografia del que estava passant al Priorat, que tots ho notàvem als nostres pobles, però no ho havíem quantificat ni valorat qualitativament, que és el que ens està passant a una comarca que cara enfora és la comarca que ha renascut de les seves cendres, el Priorat del Vi, una comarca en marxa, etc., que té una part que és certa, però des de la meva visió és un priorat amb moltes arestes, que a més és un priorat divers i complex, perquè les relacions que hi ha entre el nord de la comarca, el sud de la comarca, són per temes històrics, geogràfics i les pròpies realitats sociològiques són diferents i que això també repercuteix a l'hora d'encarar propostes en temes d'habitatge o propostes des d'una perspectiva com la que parlem avui aquí, que s'han de tindre en compte. Per tant, faré una primera part, que ara he recuperat una presentació que vaig fer amb la gent del casal, que com a mínim, com que són 2 o 3 gràfiques, ens ajuden per explicar el que vull. El Priorat, com moltes de les comarques de les que veniu vosaltres, va arribar a tindre quasi 28.000 habitants. Imagineu-vos, ara som 9.239. Ha patit aquest despoblament històric al llarg de més de 120 anys. De fet, és la primera comarca del Principat que ha perdut més població els darrers 100 anys. Em sap greu que no sé a nivell de països catalans quin lloc ocupem, potser la gent del Fòrum de la Ruralitat em pot ajudar a ubicar-ho, però aquí, després del Pallars i l'Alta Ribagorça, venim nosaltres. Són 23 pobles, imagineu-vos, 9.200 persones repartides en 23 municipis, amb una capital que és Falset, 2.700 habitants, i la resta repartits per un territori que, com heu comprovat, té moltes corbes, tot i que heu vingut per la via principal la majoria de vosaltres. Amb una població més del 26% envellida, tenen més de 65 anys, i que, evidentment, ha patit un despoblament que és històric, primer amb la crisi de la filoxera, després als anys 20-30 amb la guerra, etc., però que el seu gruix, l'onada més forta de migracions que va haver-hi i que visibilitzen aquesta desigualtat i desequilibri territorial que hem estat parlant abans, és a partir dels anys 60-80, del 1960 al 80, i que s'ha traduït que en molts pobles hi ha generacions que no hi són directament, perquè van marxar a estudiar, els pares els animaven que marxessin a estudiar fora, etc. El Priorat era una terra, jo no soc d'aquí, però a mi m'ho han explicat molts companys, d'on havies de fugir, o sigui, on havies de marxar, i no van tornar, la majoria d'ells. Llavors, això són 4 gràfiques que teníem. Vam tindre un repunt quan als anys 90, allò que es diu dels 5 magnífics que van vindre
a tornar a cultivar les terres del vi, Palacios, René Barbiers, etc., que és evident que va provocar un impuls de desenvolupament econòmic aquí a la comarca, va fer un pol d'atracció perquè hi hagi gent que vingués, però com podeu comprovar, des de l'any 2010 no parem de perdre contínuament població, quasi bé perdem cada 10 anys quasi 1.000 habitants, i això no sembla que tingui masses símptomes de revertir-se, que no dic que s'hagi de revertir, però home, sents una mica més de gent, potser sí, no? Bueno, ja ho veieu, són dades així del 2020 que no he acabat d'actualitzar, i ara mateix sí que vaig fer un exercici de mirar si la pandèmia, com que ens havien venut el relat, que això provocaria que molta gent tornés al món rural i tal, aquí al Priorat van guanyar 80 persones. Entre l'any 2020 i el cens del 2021 van guanyar 80 persones, que caldria veure per què van vindre, que és una anàlisi qualitativa que també ens tocaria fer. Vull dir que aquí estem. I un altre tema molt important, jo crec, és que també per trencar topis i per encarar les coses de la realitat que tenim. Com s'ha dit abans, el Priorat és una comarca terciaritzada. O sigui, la població que es dedica al sector primari no arriba al 10%. Tenim la majoria, com veieu, sector serveis arribem al 50%, i la indústria que aquí hem d'entendre que és bàsicament agroindústria alimentària, és a dir, cellers. Perquè us feu una idea. A la comarca tenim 170 cellers. Dividiu pels que hi som, doncs mira, quasi que ens en toca un cada... I d'aquests 170... excepte 7 o 8 que són cellers cooperatius, és a dir, que els socis són els que porten les seves produccions al celler i autogestionen i decideixen el rumb de la cooperativa, etc. La resta són cellers privats. I evidentment que hi ha cellers familiars i petites empreses, etc. Però i cada cop més està havent-hi aquesta agroindústria que ens està penetrant aquí a la comarca, que funciona amb una lògica empresarial capitalista clàssica, i això és el que tenim. Sempre passa, no pateixis. Per tant, jo també soc de les que penso que més que parlar que havia posat el tema de les piràmides, perquè els que veniu de ciències socials les llegireu ràpid, són com bolets. Vull dir, hi ha pobles, que hi ha el company de la Torre de Fontaubella, que hi ha generacions que directament no hi són. Llavors, clar, això, imagineu-vos el que significa, des de tancament de les escoles, per tant, com que són pocs no cal invertir, no tenim serveis, ens treuen els caixers, no hi ha dones en edats fèrtils per reproduir-se, perquè no hi ha. Vull dir que són aquestes conseqüències que anem parlant. Llavors vaig fer un divertiment d'aquestes projeccions que a vegades fan, un escenari òptim i pessimista, doncs dels 8.000 podem ser 11.000, com a màxim, també, vull dir que estem com estem. Llavors, ja centrant-me més en el tema de l'habitatge, que evidentment és un dels esculls perquè vingui gent a viure, aquí a la comarca ara mateix jo sempre els dic als companys i companyes que és un tema dramàtic i que hauria d'estar parlant-se a tot arreu, o sigui, a tots els ajuntaments, als consells comarcals i sobretot entre la població s'hauria d'estar qüestionant quin poble tindrà d'aquí 10 anys. Perquè hi ha pobles que tindran un poble de postal, directament, perquè si no intervenen ja, això serà una situació que no es podrà revertir, no? Malauradament, amb les dades oficials que ofereix la Generalitat, el cens d'habitatges i llars està del 2011, llavors està com super desactualitzat, però és igual. Pot ser un indicatiu i ara estaríem pitjor, no? El resum que és que al Priorat el 50% de les cases que hi ha estan destinades a segona residència. És gent que va marxar, però va conservar la casa i en molts casos ve els estius, ve els caps de setmana, etc. Evidentment tenim, si vivíem 30.000, els pobles eren grans. Ja us podeu imaginar que tenim moltes cases. Moltes estan buides, moltes estan velles i cauen, està clar. No hi ha un parc de lloguer, o sigui, tu truques a l'oficina d'habitatge del Consell Comarcal i no hi ha borsa. No és una via, per tant, jo personalment he sigut víctima d'això, vull dir, has d'anar per canals molt informals per trobar casa, perquè els formals no serveixen.
I al Priorat el que estem patint és un tema de gentrificació rural. Jo estic d'acord que jo aquesta dicotomia món rural i món urbà no hi participo, ni conceptualment, ni crec que ens serveixi per encarar el que tenim al davant. I el que passa a Barcelona ens passa al món rural. El que passa que al món rural, si desapareixem, desapareix el poble. O sigui, i a Barcelona això no passa. No? I per tant, aquí estem tenint un tema que és l'impacte de tot el tema de turisme rural, sobretot de l'enoturisme, i d'un turisme esportiu que s'està produint a la zona nord de la comarca, que és d'on jo vinc, d'Ulldemolins, que està fent que aquelles iniciatives que als 90 van fer que gent tornés o gent que havia tornat a recuperar la terra i adaptava la seva casa a l'agroturisme, perquè allò fos un complement de l'economia familiar, etc., està tot absolutament desmarxat amb el fenomen Airbnb, per dir-ho d'alguna manera, o dels apartaments turístics, que suposo que gent del Pallars esteu així igual, no sé, altres comarques no ho sé, però suposo que al Pallars esteu igual, no? I perquè tingueu una mica així com de dades molt significatives, que les vaig actualitzar per la presentació d'avui i encara estava com més deprimida que fa 3 mesos quan en parlàvem al casal. O sigui, al 2020 hi havia 164 PUTs d'aquests, apartaments turístics. A 2022, octubre de 2022, legals, perquè llavors tenim tot un mercat il·legal, també a tindre en compte, estem als 200 actualment. És preocupant els que sigueu de per aquí al camp, el que està passant a Cornudella, el que està passant a Margalef, el que està passant a la Vilella Baixa, per exemple, o a Poboleda, fins al punt, per donar-vos una data que l'altre dia comentàvem amb els companys, a Margalef, que és un poble de 104 habitants, actualment hi ha 25 apartaments turístics que permeten capacitat per 140 persones. O sigui, de manera que la gent que pot vindre a passar el cap de setmana allà o a instal·lar-se és més que la que estem vivint. I Cornudella, si suméssim totes les opcions de turisme rural que hi ha, representen 400 places. Al poble hi diuen 900. Això vol dir que hi ha cases disponibles, habitables, que també és una altra cosa que ens venen. Tot està vell, tot no sé què, no? Hi ha gent que reforma les cases, però el xip és per vendre-ho, no? Llavors, aquestes, això són fotos que simbolitzen cases que hi ha, no? Fins i tot hi ha opcions molt neorurals. Aquí som la comarca que tenim més iurtes, són aquests habitatges, és el tipus de vivenda dels mongols, que no sé, aquí hi ha un fenomen neorural que n'hi ha unes quantes, tant al nord com al sud de la comarca. Vull dir que això també s'està produint. Però bàsicament les cases, no hi ha cases pràcticament en venda i les que hi ha actualment es compra capital estranger, estranger forani vull dir, i les estan habilitant per turisme rural fins al punt que a Cornudella hi ha una casa que es diu La Rambla, d'aquestes que vas amb la targeta i no coneixes ni la persona. Com a Barcelona, saps? El mateix, no? Llavors, això és com... Llavors, és evident que els pobles s'anaven buidant, no? Jo sempre dic, més que parlar de despoblament, parlem que són buidats, no? Justament per totes aquestes desigualtats que estem vivint i per una aposta del territori i un model de comarca que s'està com desmarxant totalment, no? I això va fer que el 2020 comencéssim una primera campanya que era així com molt visual, que es va sumar a la Que no ens robin la vida que havia fet l'organització, per començar a denunciar el que estava passant i sensibilitzar a la gent, no? Perquè encara no era tan greu el tema dels Airbnbs, però a llocs com del nord ho començava a ser. He de dir que a dalt, a la zona nord, vull dir, tenim que hi ha pobles com Margalef o Siurana, són les meques de l'escalada, i això que s'ha posat molt de moda i està portant moltíssima gent, no només a passar el cap de setmana en escalar, sinó a comprar vivenda per tindre-la temporalment, per vindre a escalar. Vull dir que això ens està passant allà dalt, no? Llavors, vam començar aquesta campanya que bàsicament vam encartellar tot el Priorat amb això, no? I va provocar reaccions, se'n parlava molt a les xarxes, la gent ens ho deia, no? Perquè semblava que això era nou, o sigui, el Priorat fa 120 anys que està perdent població, però ningú s'havia preocupat, a les últimes eleccions ningú portava al seu programa cap mena d'iniciativa
ni tan sols per saber, que és una demanda que hem fet ara, quin cens d'habitatges, quin parc d'habitatges real hi ha a la comarca. És que no sabem ni això. No? I, bueno, llavors està... aquesta campanya va tindre èxit i ara hem fet un pas més, que és una evolució d'aquesta campanya que l'estem treballant sobretot amb la gent del Casal Carrasclet, d'aquí del Priorat, i que té dos línies de treball. D'una banda tenim un conseller comarcal, que és el Miquel, uno contra todos, perquè és l'únic que està a l'oposició, tots formen govern, i vam presentar una moció sobre les polítiques d'habitatge en àmbit comarcal. Primer ens la van tombar per temes formals, perquè el que dèiem no ho exposaven bé, que no sé què, no sé quantos, un rotllo. I aquesta tardor, no recordo quan va ser, al setembre o l'octubre, al setembre, finalment la vam entrar, va provocar debat, això ens ho pot explicar, o sigui, uns plens de Consell Comarcal que mai es parla res, van provocar debat entre els propis grups, tothom es va anar retratant, que també va molt bé, perquè tothom s'omple la boca de repoblament i tot això, està de moda, tot això, i que demanàvem coses, algunes us les comento, que eren com molt bàsiques, no eren gens revolucionàries. Una era això, que es fes un cens sobre el parc d'habitatge que hi ha a cada municipi, que això és una cosa molt fàcil i que resols en 2 mesos. Doncs no està fet. Demanàvem que l'Oficina Comarcal d'Habitatge realment es dotés de contingut i fins i tot vam demanar que s'impulsés la constitució d'una taula d'habitatge integrada per administracions, entitats, per tal de garantir el dret a un habitatge digne al Priorat i que s'encarés aquest tema. També demanàvem que afavoria augmentar el nombre d'habitatges de lloguer assequible, sobretot tenint en compte que en alguns dels nostres pobles hi ha habitatges que són dels bancs. I que calia, no sé, engegar una línia de treball, des del propi Consell Comarcal i els ajuntaments amb les entitats bancàries perquè aquest habitatge sortís a mercat. I demanàvem, per exemple, que la llei que s'havia aprovat a nivell de govern que limitava el preu de l'habitatge en pobles de més de 20.000 habitants, també féssim una llei perquè també es limités, perquè què passa amb tot aquest moviment de gentrificació i turisme i habitatge turístic, els preus del lloguer estan desorbitats. O sigui, en pobles que passen un autobús al dia i que no hi ha metge. I estem pagant aquí 600 euros o 600, però això què és? Vull dir i que, per tant, també facin una llei perquè el preu de l'habitatge s'insti des del Consell Comarcal, es vagi on sigui de la Generalitat a demanar que es faci un preu de lloguer, que es limiti el preu del lloguer. I finalment hi havia un punt, que és el que va provocar que aquesta moció, he de dir que li va donar suport tots els grups, PSC, Junts i PDeCAT, menys Esquerra, que es va abstenir. Tot i que, quan estàvem discutint-ho, no semblava que... O sigui, el punt que va portar més debat i polèmica era que demanàvem limitar i regular els apartaments turístics a cada municipi en funció de l'habitatge de primera vivenda que hi havia. O sigui, era limitar i regular, no deien ni com, ni prohibir-ho... Però aquest punt no van voler-ho assumir. Llavors dius, ostres, vull dir que tenim una feinada aquí amb això només que flipa, no? I la idea nostra és, ara tenim oberta la via institucional i per tant es tracta d'anar allà apretant el màxim que puguem perquè això es materialitzi, ja que han aprovat aquesta moció, però també el que ens interessa sobretot és mobilitzar a nivell social, perquè ens passa que te n'adones que són els teus veïns que estan rehabilitant la casa del pare per fer apartament turístic, quan gent que hem vingut a viure aquí o els que volen tornar també no poden accedir a cap casa. I creiem que hi ha una feina pedagògica i de mobilització perquè és evident que hi ha un malestar, o sigui, nosaltres el percebem, però clar, no sap com capitalitzar-se, com recollir-se, i la idea que tenim una mica amb la campanya, que també es basa en cartells i també a nivell de xarxes, però també és anar als pobles a visibilitzar aquesta problemàtica, fins i tot ens plantegem anar a fer xerrades, perquè la gent expressi el que li està passant, perquè hi ha gent que no troba gent per treballar, perquè la gent que vol vindre a treballar no troba per viure i per tant estem tenint problemes en els dos sentits ara mateix. Vull dir que ja està tocant una mica els sectors que potser no s'havien posicionat i tal, diuen, ostres, és que no trobo personal,
O sigui, hi ha un problema de mà d'obra també ara mateix al Priorat, no? En segons quins sectors, no? Perquè no troben lloc per viure. I desplaçar-te des de Reus una hora per anar a treballar i cobrar 800 euros, doncs no ho faràs. No et sortirà a compte, no? I també dir que suposo que alguns que esteu als ajuntaments també ho heu tirat endavant, quan aquí al Priorat tenim 3 alcaldies, a la Vilella Alta, als Guiamets i a la Torre de Fontaubella. Des dels nostres ajuntaments sí que s'han aprovat mesures per afavorir l'habitatge principal, per dir-ho d'alguna manera, que segur que ja coneixeu, tot el que està a la mà dels ajuntaments en quant a bonificacions, això el Cebes en sap més, bonificacions de l'IBI, de l'impost de construcció d'obres noves, de que la bonificació de les taxes d'escombraries i per contra gravar aquestes cases que s'utilitzen en ús turístic, etc. Això s'ha aprovat als nostres ajuntaments, però on tenim els marrons més forts, que és a la zona nord, perquè allò continua desmarxat totalment i no s'encara directament. I sí que tenia una dià, però com que parlàvem de noves ruralitats i a mi és un tema que també m'interessa analitzar i tal, vull dir que això són exemples de coses que estan passant, fins i tot cases que veus a immobiliàries que es venen, ja te la venen casa de pueblo adaptada al turisme rural, és que ja te la venen així, directament, saps? I dius, doncs vale, això és un desastre. I tot el que hi ha, a la zona nord, hi ha molta obra ara de rehabilitació, però destinat a aquest ús. Aquesta la tinc perquè són les unifamiliars que són propietat del Banc allà de Molins, que no hi ha manera de desencallar ni res, ja les tenim. I llavors això són imatges que també és la imatge que estem venent del Priorat, un Priorat així rústic, fins i tot amb piscines incorporades amb la problemàtica de l'aigua que tenim a la comarca, és un model que estem anant allà. Això són gràfiques que explica la proporció que hi ha d'habitatge d'ús turístic respecte a les edificacions, etc. Coses que he anat. I llavors, altres fenòmens que crec que també s'han de tindre en compte, a part d'aquest que comentava el fenomen escalador, és que, clar, què passa? Que la gent que té terres té la pressió de tot el tema d'energies renovables, també, que ja l'hem viscut a la comarca històricament, però ara a la zona nord què està passant? Que la gent està venent les terres per fer àrees d'autocaravanes il·legals, a més. O sigui, en comptes que sigui l'Ajuntament que munti una i d'aquí pugui treure un negoci que doni feina a la gent del poble i tal, i reverteixi, doncs està passant això. I dius, n'hi ha 3 a Cornudella, dius, és que això s'ha d'encarar. I l'altre és que estan proliferant els hotels de luxe, o sigui, estem derivant a un turisme de luxe total, que està matxacant el sector restauració i les fondes estan desapareixent, perquè tampoc hi ha relleu familiar, etc. I fins al punt que tant per hotels de luxe o per aquests grans cellers privats que estan aterrant de fora i estan comprant terres per plantar vinya, es porten els treballadors i compren les cases i instal·len els treballadors. De manera que potser sí que tenim més gent als pobles, però de quina gent? Aquesta gent, si el celler plega o el que sigui, tornaran a marxar. Llavors, clar, el tema és unes noves colònies laborals, potser, jo a vegades m'ho pregunto, no sé, perquè aquests treballadors del camp, com deia, que no són pagesos, sinó que venen a treballar per aquesta agroindústria, ens estan poblant, ens estan habitant els nostres pobles. I això és una mica les reflexions que jo volia fer i acabar amb algú que ho he dit aquest matí molt bé del Fòrum de la Nova Realitat, que repoblar o motivar que vingui gent a viure als nostres pobles no vol dir omplir els pobles de gent, això. Això no s'ha d'entendre així, que moltes vegades des d'algunes polítiques no vol dir omplim per omplim i fem moltes cases unifamiliars perquè hi ha molta gent al poble. De cases en tenim, no cal construir més, que també pot ser una trampa, fem una nova promoció, això provocarà que la gent vingui, això no baixi. Crec que el punt del qual ens hem de situar és en quin model de poble volem nosaltres, què necessitem pel nostre poble a partir de nosaltres. Hem de pensar el poble des del poble, com a subjecte polític, si li voleu dir així, perquè com bé ha dit el Miquel, la gent que vivim
En pobles tenim una manera de fer, una manera de relacionar-nos amb l'entorn, una manera de teixir xarxes amb els nostres veïns, amb els nostres companys, de solidaritat, no? Tenim una identitat, no? Una identitat que evidentment que és canviant, però des de la lògica interna, no? Imagineu-vos que els 140 que lloguen la casa a Margalef decideixen comprar-la i s'hi queden de cop. No sé, no? Quin poble tindrem, no? Vull dir, llavors a mi aquestes coses em preocupen i per tant penso que ens cal desenvolupar comunitat. Per això un dels lemes que hem fet és no volem pobles dormitori, volem comunitats fortes i vives, perquè és veritat, o sigui, el teletreball pot afavorir que molta gent decideixi fer el pas i tornar al poble o vindre al poble, i hem d'exigir tindrà bones comunicacions, només faltaria, però el que no pot ser és que aquest treballi a casa seva i ja està, o sigui, necessitarà socialitzar-se, espais de socialització, per tant, necessitem que el cafè estigui obert, que hi hagi la botiga, no? Que hi hagi el forn, perquè si no com s'insertarà i crearà comunitat, la nova comunitat que hagi de ser el poble, no? I per tant, a mi els temes de transmissió cultural em preocupen, els meus companys també m'ho senten dir, em preocupa que les escoles que tenen mestres molt passavolants, no? O sigui, la idea que aquesta que has comentat, Artur, de les bosses, és que és fonamental, perquè és que si no, igual que els metges, ens trobem que els mestres del Priorat tots són passavolants i no hi ha manera de que sàpiguen com és el poble, què passa al poble, perquè van a fer la seva cosa i marxen, perquè llavors és... I res, bàsicament em quedaria aquí. Gràcies. Com a presentat soc en Robert Sabater, jo havia sigut alcalde de Viladamat durant 5 anys i regidor d'urbanisme. La presentació que ha fet molt bé perquè justament moltes de les coses que ha dit, com i per què les hem aplicat a Viladamat, algunes de les quals no hem pogut aplicar-los, però i també una mica l'anàlisi de resultats que hem tingut després de fer totes aquestes mesures. Crec que allò important, sobretot perquè no tots els espais al món rural, tots els pobles del món rural són exactament iguals, crec que una de les qüestions importants és precisament fer aquesta anàlisi de context. En el cas de Viladamat, important una mica l'anàlisi de context de Viladamat perquè ens fem una idea exactament de com és Viladamat i a partir d'aquí que cadascú, en funció del seu municipi, s'hi aproxima més o menys o si creu adequades algunes de les mesures, els pugui aplicar. A Viladamat és un micropoble, som 490 habitants. Sí que és veritat que no hi ha despoblament, hi ha un creixement sostingut dels últims 30 anys, de 360 habitants a 490, però sempre ha sigut sostingut, és a dir, és un creixement bastant regular, i una tendència al rejoveniment. Mirava dades dels últims anys, hem passat d'un 26% de persones de més de 65 anys a 22%, no és un creixement natural, per tant no és gent del poble que es quedi, no és tota gent del poble que es quedi i tingui fills, sinó que sobretot és gent que ve de la diàspora figuerenca, una cosa que es diu allà, que la gent de Figueres marxa per motius, ho diria que són obvis, altres per altres, però en tot cas hi ha gent marxa de Figueres per qüestions determinades i també hi ha gent que marxa de l'Escala per qüestions bàsicament de gentrificació econòmica de la pressió turística. Llavors nosaltres estem a 4 quilòmetres de l'Escala i a 18 de Figueres, llavors tenim una mica aquesta tendència que vingui gent d'aquests municipis. És una població d'àmbit rural dedicada històricament a la pagesia, bàsicament ramaderia. Fa 20 anys hi havia més vaques, més ovelles i més gallines i més porcs que persones. Ja no queda cap vaca, no queda cap gallina i no queda cap xai ni ovella. Sí que queda alguna granja de porcs, però és absolutament desarrelada a la terra, és a dir, cap dels ínsums que mengen els bestiar és feta al propi poble, no hi treballa ningú del municipi, és una empresa de fora, que té la té allà externalitzada i ja està. I una influència creixent, molt similar al que passa a la part nord, potser no tan exagerat, de l'habitatge d'ús turístic, de l'activitat turística. Una pèrdua bastant important en el cas del sector ramader total, del sector primari, no tant del sector agrícola, és una terra que no és massa fèrtil i per tant s'hi fan bàsicament cereals i cereals d'hivern, no hi ha fruiters, no hi ha horta, tot i que jo treballo la fruita però no en el meu municipi, no hi ha disponibilitat de reg,
tots són pous, per tant aquest tipus de cultius són complicats de fer. Per tant, una mica per fer el context, la ramaderia ha desaparegut i pel que fa a l'activitat laboral, una de les batalles importants que tenim és precisament no convertir-nos en un poble dormitori. Evidentment, si hi havia en total una vintena de granges, són al voltant de 100 persones o 150 persones que treballaven i feien vida al municipi, que ara no hi són, perquè aquests oficis no hi són. I per tant la gent treballa diferents, com que funcionariat, serveis, indústria, els negocis, els establiments estan traslladant-se, no estan desapareixent però s'estan traslladant del que és el casc antic, que és relativament petit, a la zona de la carretera que va a l'Escala, perquè hi ha una sèrie com una mena d'edificis allà i s'estan traslladant absolutament tots, la fleca, la farmàcia, tot està marxant del centre del poble i està siguent com un centre comercial, diguéssim, una cosa absolutament fora del que seria el sentit comunitari, d'aquest teixit social, identitari, o d'identitat i comunitari, que és el que necessita un poble perquè la gent s'integri també per fer una vida social adequada a la nostra realitat. El que sí que, aquesta és una de les batalles, que aquests establiments es quedin al municipi, el municipi ja hi són, però que es quedin fent el sentit comunitari que els hi pertocaria, i també promocionar, per suplir una mica tot això, una activitat sociocultural promocionada des de les institucions públiques per compensar una mica aquesta pèrdua per aquest costat. El context geogràfic, situat a 4 quilòmetres de la costa, pressió turística, una de les coses que parlava abans d'agenda rural, que són coses que la gent valora i pregunta, i també quan estaves a l'Ajuntament, o quan estem a l'Ajuntament, però en aquest cas jo personalment no hi soc. Teniu escola rural, hi ha fibra òptica, el transport públic, en el cas de Vilademat, com que estem en una cruïlla així, doncs hi ha bastant transport públic, sobretot d'autobús, no de tren, estem a 7 quilòmetres d'una estació, però sí que hi ha transport públic força adequat. Diria que hi ha 18 autobusos que passen al cap del dia per Vilademat, molts d'ells casualment perquè estem a tocar de l'Escala, i les comunicacions, això de la fibra òptica. La renta per càpita, crec que això és important també, la renta per càpita està per sota de la mitjana, amb 14.700 euros, amb poques diferències socials i econòmiques. L'índex Gini, que és un índex que indica les diferències socials que hi ha per municipis, estem en el 24%, quan la mitjana de Catalunya sembla que és el 31% i de l'estat espanyol el 33%, per tant som gent relativament pobra, però amb molt poques diferències socials entre cadascun de nosaltres. I això és important també, ja no només de cara a això, sinó també electoralment, perquè ens va com ens va en el nostre poble. Hi ha molt poca immigració perquè tampoc hi ha feina al camp, i tampoc hi ha feina, diguéssim, i poc atur, també. Us poso un mapa de comarques gironines, perquè és l'únic que he trobat, no perquè siguem molt nordistes, però aquest de color verd, aquell de color verd allà, no sé si veieu el golf de Roses, aquell de color verd, és l'únic que està de color verd a tocar de la costa, està basat en l'índex Gini, aquest que nosaltres estem al 24%, per tant seríem un dels pobles, evidentment, més proper a la costa, amb aquest índex més baix de desigualtat. Veiem com està destrossada tota la costa, no hi ha cap dubte de la destrossa que hi ha sobre el turisme, les desigualtats que genera. A la Cerdanya també ho podeu veure, les desigualtats que genera el turisme, i així és com estem. Curiosament, els dos colors verds que hi ha més a prop de la costa són dos micropobles, Vilademat un i Ullastret l'altre. No és casual que aquestes coses funcionin així. Aquest és una mica el context social. En quant a l'habitatge, una mica amb les dades també que havies fet abans, focalitzades en el nostre municipi, 250 habitatges totals, dels quals 200 són primera residència o lloguer habitual, per tant són 178 de primera residència i 22 de lloguer habitual, 30 cases de segona residència, 2 hotels rurals i un hostal, que són 110 places, 2 d'aquests hotels rurals eren antigues cases que s'han transformat en hotels rurals, l'hostal sí que és un hostal que fa des de l'any 70 que està allà, 17 habitatges d'ús turístic i 9 cases buides, de les quals dues són ocupades, són de la Sareb, una per fins habitacionals, l'altra per fins més delinqüencials, diguéssim, així, per dir-ho clar. Hi ha una batalla, sobretot veïnal i des de l'Ajuntament per la que es fa tràfic de drogues, però bé, no ve el cas, en tot cas és molt complicat de gestionar.
quines mesures hem aplicat? Bé, veient els contextos, no, és a dir, les 30 cases de segona residència i els habitatges d'ús turístic, en el fons, són vasos comunicants. Moltes de les segones residències utilitzen l'habitatge d'ús turístic com a suport per poder-se pagar la segona residència. Algunes d'elles coincideixen, altres no. Nosaltres en què ens vam trobar? Ens vam trobar amb què l'any... Bé, dic les mesures que hem aplicat i llavors explico. Hem fet una zonificació de l'habitatge d'ús turístic, hem fet taxes, un augment de taxes i impostos, hem fet bonificacions, semblant al que explicàveu de l'Urgell i de les propostes, i casualment vam arribar a l'Ajuntament l'any 2011 i al cap de 3 mesos es va suspendre el POUM per un defecte de forma i ens va tocar entomar en la redacció un nou POUM i bé, vam agafar la responsabilitat i vam fer un nou POUM que és una eina que pot servir no a curt termini per revertir les coses, però sí a llarg termini per definir sobretot quin model de poble és el que volem. I després una compra de terreny a través d'una ajuda de l'Estat, la compra d'un terreny per HPO, per habitatge de protecció oficial, i com ho hem acabat encarant i desenvolupant. Bé, en el cas de l'habitatge d'ús turístic, vam arribar a tenir 20 habitatges d'ús turístics, eren gairebé un 7-8% dels habitatges d'ús turístic del municipi. Quan un pèl abans vam decidir dir, hòstia, això se'ns en va de les mans, no? Perquè era una competència directa amb el lloguer habitual, sobretot al principi. Llavors el que vam fer, vam posar una taxa de 500 euros i vam doblar les escombraries, no va servir per res, perquè aquests 500 euros es compensen en una setmana. Sí. Llavors vam estar durant 6 mesos així i llavors vam dir, no, això ho hem de fer diferent, vam fer una moratòria que permet durant 3 anys, doncs, són 2 anys i una pròrroga, 3 anys d'això, i al mateix temps, i també aquí que són pocs, vam agafar el reglament d'habitatge d'ús turístic de Badalona, que havia fet l'Albiol, i tenia una cosa que era bastant interessant, que havia fet doncs havia fet una zonificació de Badalona de les zones on no es pot fer habitatge d'ús turístic, i llavors el que vam fer va ser dividir el municipi amb els masos de la carretera de la zona nord de la carretera C31 cap al sud. O sigui, a la zona nord es poden fer habitatges d'ús turístic, que són masos, i a la zona sud doncs, no es poden fer. Vam dir això, quan arribi alguna immobiliària grossa ens ho tombarà, i portem 5 anys i no ens ho han tombat. Per tant, entenc que si ho va fer l'Albiol deu ser que deia la seva edat, però vull dir que no ens ho han tombat. I per posar un exemple de que deu ser una cosa que es pot fer, el regidor de Ciutadans de Girona va comprar una casa a l'estiu passat a Viladamat, va fer Airbnb, evidentment sense llicència, però com que té un altre pis a Sant Feliu de Guíxols, doncs feia servir la llicència, el número de registre. Vam denunciar Airbnb, sobretot, i molt focalitzat perquè era el regidor de Ciutadans de Girona, també, i llavors, que ara és del PSC, en el fons, és igual. La qüestió és que el vam denunciar Airbnb i vam denunciar Turisme Girona i s'acaba de vendre la casa, per tant, i aquest tio és advocat, per tant, es pot fer i és una cosa que és prou interessant per si algú vol aplicar-la. Més enllà de l'habitatge d'ús turístic, doncs aquelles coses que ja heu anat dient, o que deies abans, augment de l'IBI al 10% a les cases sense ningú empadronat, aquesta grinyada una mica, el que sí que hem fet és, com que això no es podia fer, el que vam fer és bonificar totes aquelles cases que sí que hi havia algú empadronat. Això ens ha portat per un costat doncs, alguna, sobretot segona residència que s'ha empadronat, i també és veritat que alguna persona que tenia la casa buida, concretament una, però en tot cas és un percentatge de 22, doncs és un percentatge, una persona que sí que va dir, doncs mira, si m'encanta la bonificació i que la tinc llogada i que no sé què, doncs una casa sí que s'ha posat a lloguer, que permet empadronar algú, està clar. Anar alerta precisament també amb això, a tenir persones empadronades en cases que realment no hi viuen, això ha passat amb la pandèmia, gent que s'empadronava bàsicament perquè cap de setmana pogués venir al seu lloc de residència habitual i no quedar-se a Barcelona.
I aquestes bonificacions del permisos d'obres per persones de menys de 35 anys que vulguin fer una primera residència al municipi, una bonificació del 50%. Es podia augmentar o baixar, en tot cas crec que implica... O sigui, és una ajuda més que un incentiu, és a dir, ningú et vindrà a fer una casa a Viladamat per això, però sí que és una ajuda a que la gent pugui fer mesures fiscals perquè la gent tingui més fàcil quedar-se a viure a Viladamat. La redacció del POM, que va ser una batalla que va durar 5 anys, del 2011 al 2016, vam patir-ho molt, no sé si algú ho ha fet, però és una cosa relativament dura. Bé, en general, una de les preguntes que ens vam fer al principi de tota la redacció del POM era quin model de poble volíem, què volem. Vam fer-ho de forma participada, fins i tot va ser, el Comissió d'Urbanisme de Girona va ser com un POM en què es va exaltar això, que havia sigut molt participat, vam fer una assemblea de poble, que van participar gairebé 200 persones, que quin model és el model de poble que volíem, si volíem créixer, i la conclusió final és que sí que es volia créixer, però garantint, créixer en el sentit aquest ritme que anàvem, i sobretot garantint que la gent del poble s'hi pugui quedar a viure. Una de les coses claus que vam tenir és evitar grans zones urbanitzables, sobretot que siguin d'un sol propietari, perquè és molt més fàcil que vingui una promotora i faci una urbanització, això per un costat. I l'altre costat, si algunes zones havia de desenvolupar eren de petits propietaris, no només perquè aquelles persones, si tenen fills, nets o nebots o nebodes, puguin quedar-se a viure en aquest lloc, sinó també perquè és més difícil que un gran promotor vingui i pugui ensabonar tothom per comprar-li. Això per un costat, i una de les coses que també s'ha de dir és que els serveis territorials d'urbanisme, que entenc que és una directriu que és general a tot el país, i una mica en la línia del que deia el company de Castelló, que tenen una directriu que és com que no analitza realment la realitat dels municipis. En el cas de Viladamat, i entenc que per tot arreu, se'ns demanava uns percentatges, o es demana, uns percentatges de zones verdes, sigui privat o públic, i una esponjeitat, és a dir, que el centre del municipi estigui molt més compacte, però com a mesura que t'allunyis, les parcel·les siguin més grans. Que la bici estigui al mig dels boscs, al mig del camp, no té cap sentit que la gent hagi de tenir una parcel·la de 600 o 1.000 metres quadrats a 50 metres d'un camp de girassols. Llavors, això és una mica la realitat que ens passava i això vam lluitar-ho molt, però és igual, la llei et permet un percentatge determinat i aquí és una de les qüestions en què vam lluitar molt i vam aconseguir això, reduir la superfície urbanitzable per un costat i reduir la superfície mínima de parcel·la per un altre costat. Fins al punt que vam utilitzar verds privats com a zones verdes per poder fer que la reducció de les parcel·les siguin el més petites possibles i per tant el més assequibles possibles, en funció precisament de l'anàlisi aquest, en quin lloc estem i quina és la realitat econòmica i la renda per càpita del nostre municipi. I per altra banda, i a més, el fet que les urbanitzacions i aquestes grans promocions així a l'engròs el que fan precisament és desafavorir absolutament aquest sentit comunitari, aquest sentit d'identitat, fer una vida, permetre gairebé una vida absolutament en paral·lel al que és la realitat del municipi i al mateix temps convertir Viladamat en un municipi que sigui en un municipi, en un poble dormitori. I una de les coses positives també que vam aconseguir amb el POM és l'obtenció de sòl públic, en aquest cas per l'ampliació de l'escola i quan es desenvolupin en sectors, evidentment cada sector que es desenvolupi hi ha una part que va per habitatge de producció oficial. I un últim punt, aquest jo crec que és interessant perquè no ens ha anat bé, bàsicament. Les altres coses sí que jo crec que són positives, algunes molt a curt termini, com per exemple una cosa molt positiva és aquesta de l'habitatge d'ús turístic, que l'hem matat, però altres coses que a vegades t'has de semblar una mica al poble, allò que es diu de no voler anar més de pressa del que la realitat del teu municipi va. Nosaltres volíem fer, vam a través de participació ciutadana
d'un procés de participació i d'un referèndum de consulta popular, vam decidir al conjunt del poble comprar una parcel·la per fer habitatge de producció oficial, amb una ajuda que hi havia de l'Estat, que evidentment si la compraves havia d'estar destinada a habitatge de producció oficial. Vam comprar-la, llavors es va obrir com una assemblea de poble entre el jovent de menys de 35 anys, menys de 35-40 anys, sembla que va ser al final, de fer-hi una cooperativa d'habitatge. Vam cridar la gent de Sostre Cívic que expliqués la realitat de com funcionava i la veritat va ser que dels 12 joves del poble interessats i interessades, doncs cap els hi va acabar de convèncer el model, de pagar uns diners, sobretot el fet que al cap de 50 anys, o 60, no sé on era, 70 em sembla que era, deixava de ser propietat teva i tornava a ser propietat municipal. Clar, i llavors això ens va fer molt de mal, perquè era una cosa que era un projecte que hi creiem i que creiem que hi havia la capacitat suficient com per la consciència suficient al poble com perquè això funcionés. No és que no en quedés cap, van quedar 2 persones, però clar, l'habitatge havia de ser de 8, que són 8 cases adossades, i a partir de llavors va venir la pandèmia, una cosa o l'altra, i ara s'està com ja acabant de lligar, de fer com 2 exemples. Un és l'habitatge de producció oficial directa, llavors el problema d'aquest és que no et garanteix que la gent que sigui que té accent de Viladamat és el que accedeixi, sí que pot ser uns certs clàusules, però no et garanteix res. I l'altra d'això és que l'altra opció és fer una cooperativa de construcció d'habitatge. Passa que aquí és més complicat perquè amb l'ajuda aquesta, les cooperatives de construcció d'habitatge, per exemple, a l'Armentera se'n va fer una, que es va adjudicar els terrenys a cada una de les persones que ho havien demanat, i a partir d'aquí ells van crear una cooperativa de construcció d'habitatge. No deixa de ser una propietat particular privada, però sí que van crear aquesta cooperativa per demanar els crèdits per treballar pels paletes, arquitectes i tot això. Llavors, és una de les opcions intermitges que hi ha, però en tot cas una de les lliçons és aquesta, no? Una cosa és tenir la capacitat de transformar-la, transformar el teu poble, i l'altre és voler avançar allò que probablement encara la gent no ha arribat, o el conjunt de la societat del teu poble encara no hi ha arribat. I ja està. Moltes gràcies. No sé si he fotut molt de rotllo. Ara em toca a mi posar-vos en context de l'Urgell. Aniré molt ligero, perquè tots són dades que al l'IDESCAT podeu trobar. Però perquè ens fem una idea, a l'Urgell som 20 municipis, som una comarca rural de 20 municipis amb 36.000 habitants. D'aquests 36.000 habitants, gairebé la meitat, una mica més de la meitat viu a Tàrrega, que és la capital, amb 17.000 habitants. Un altre 25% està repartit entre Bellpuig i Agramunt, que són 2 municipis de 5.000 habitants, els 2 més grans després de Tàrrega, i a partir d'aquí la resta, els altres 17, són tot pobles. Llavors, la realitat de l'habitatge en aquests pobles és una mica compartida. La realitat a l'hora d'accedir a aquest dret de l'habitatge és la compartida amb la Montse, amb el cas del Priorat o el cas de Viladamat, tot i que la problemàtica, l'origen de la problemàtica pot ser lleugerament diferent. Nosaltres no som una comarca turística, no tenim activitat turística molt forta, i per tant l'accés a l'habitatge no es deu tant a la gentrificació provocada per la pressió turística, sinó més aviat pels habitatges buits i la manca de mobilització d'aquests, perquè no hi ha hagut fins a dia d'avui interès econòmic a mobilitzar-los i per tant resulta que en tenim molts de buits. Quan vam entrar al Consell Comarcal, estem governant el Consell Comarcal de l'Urgell i vam entrar en l'àrea d'habitatge, un dels objectius era fer que l'oficina d'habitatge del Consell Comarcal fos proactiva en la feina, en la tasca de donar accés a l'habitatge a les persones de la comarca, sobretot aquestes persones d'aquests 17 municipis on no hi havia pràcticament moviment, també, per què no dir-ho, a Bellpuig i Agramunt, on tot hi havia més moviment de mercat, allí la pressió que és per la demanda també feia que molta gent quedés fora del mercat del lloguer.
Llavors, ens fem aquesta proposta i veiem la realitat, la trista i crua realitat de les oficines comarcals d'habitatge. Tenim un conveni, encara a dia d'avui, tenim un conveni amb l'Agència d'Habitatge de Catalunya, un conveni valorat en 12.000 euros, 12.000 euros per donar un servei d'habitatge digne a una comarca, perdoneu la rialla, és nerviosa, perquè em brote, perquè és força dramàtic. 12.000 euros, l'Agència d'Habitatge creu que amb 12.000 euros n'hi ha prou per fer polítiques d'habitatge a l'Urgell, n'hi ha prou per donar accés al dret a l'habitatge a pràcticament 20.000 persones a l'Urgell i nosaltres creiem que no. Perquè l'encomana que ens feia l'Agència d'Habitatge, l'encomana base d'aquest conveni és bàsicament tramitar expedients de 2 línies de subvenció que ells treuen. Una és la de lloguer per a gent jove i l'altra és unes reformes per a gent gran, per adequar els habitatges a les seves característiques de mobilitat, diguem. Amb això en té prou l'Agència d'Habitatge per fer polítiques d'habitatge a l'Urgell. A partir d'aquí nosaltres ens fem un plantejament de dir, bueno, fer de gota malaia a l'Agència d'Habitatge per intentar fer-li entendre que això no són polítiques d'habitatge, que això és un passacantando lamentable, i l'altra, començar a fer polítiques d'habitatge malgrat l'Agència d'Habitatge de Catalunya. Com ho fem? Apostant-hi amb recursos propis, i apostem amb recursos propis i precaritzant molt la situació laboral de les persones que estan treballant a l'Agència d'Habitatge. Per què? Doncs perquè comencem a utilitzar aquests famosos plans d'ocupació per agafar gent amb perfils professionals que ens poguessin servir per l'oficina d'habitatge, i d'altra banda, això amb recursos propis, que són pocs, els consells comarcals no són finalistes, els consells comarcals, vull dir, treballem a través de contractes, de convenis, etc., no recaptem impostos, per tant, no tenim una bossa des d'on agafar per distribuir, i això també no ens permet disposar. Llavors, segurament, els 20.000 euros que agafàvem del Consell de Recursos Propis eren trets d'altres programes que pel que fos justificàvem un sou 2.000 vegades a diferents programes. Què fem? Contractem una persona de perfil arquitecte i després, a través d'un programa de garantia juvenil, contractem una altra persona que està en perfil d'advocat i comencem a establir el que és l'estructura de la nova oficina d'habitatge de l'Urgell. La primera tasca que ens encomanem és fer un cens d'habitatges buits. Hi ha el cens que comentava la Montse, aquest famós cens de l'IDESCAT, que resulta que va ser tret de dades d'una enquesta de l'INE, o sigui que van acabar reproduint patrons, models, i no fent una tasca de camp d'anar a veure quins eren realment els habitatges buits, sinó que en van fer mostres i de la mostra en van crear models. Llavors, no són dades exactes, són dades que ens serveixen una mica d'orientació, però que no són exactes i molt menys no són de qualitat perquè no ens permeten detectar on són aquests habitatges i quines són les característiques que tenen. Llavors, nosaltres sí vam començar a anar poble per poble fent aquest treball de camp, detectant aquests habitatges buits, i resulta que en aquests 17 municipis que us deia ens han sortit més de 1.200 habitatges buits als quals la gent podria entrar a viure. O sigui, ja no són habitatges que estan com a habitatge d'ús turístic, ni són habitatges de segones residències, que tots aquests els vam obviar, tampoc són habitatges en ruïna, és a dir, no són infrahabitatges, sinó que són habitatges que estarien en disposició per entrar a viure. I resulta que n'hi ha 1.200 de buits. A partir d'aquí, què fem? Doncs amb la llei de dret a l'habitatge a la mà, veiem que tenim que per arribar a l'expropiació forçosa del lloguer, que aquesta seria una eina prou satisfactòria, hem de fer tota una prèvia, hem de fer unes preliminars. Aquestes preliminars són, primer, detectar aquests habitatges, agafar i crear una borsa d'habitatge, nosaltres l'hem anomenat borsa d'habitatge rural per diferenciar de l'habitatge social. La borsa d'habitatge social sí està regulada per l'Agència d'Habitatge de Catalunya, però la borsa d'habitatge rural no, és un bolet que hem fet sortir. I amb aquesta
anar trucant, primer fer aquesta detecció, anar trucant, previ tot això, ojo que la martingala institucional fa que nosaltres haguem de fer un conveni amb cada ajuntament perquè cada ajuntament ens pugui cedir les dades del cadastre de cada habitatge, perquè clar, tot això de rècord sí que es pot fer, però quan estàs a nivell institucional doncs ens podrien denunciar, etc. Llavors hem d'engegar tot això, que és prou lent. Vull dir, comencem a redactar els convenis nosaltres el 2019 i els estàvem aprovant l'any passat, el 2021, perquè us feu una idea. Llavors, fem aquests convenis per la cessió de les dades i comencem aquesta feina, d'anar detectant, demanar als ajuntaments que prou de feina tenen que ens passin, perquè nosaltres no tenim accés a les dades del cadastre, per tant ha de ser cada ajuntament que ens passi les dades, etc. Paral·lelament també demanem a l'Agència d'Habitatge que ens doni el seu registre d'habitatges buits en propietat dels grans tenidors d'habitatge, els demanem que ens ho passin i encara són més lents que els ajuntaments amb això, vull dir, els costa encara molt més a l'Agència d'Habitatge de facilitar aquesta informació. Doncs amb aquesta borsa comencem a fer aquesta feineta, aquesta feina de persuasió de les propietàries, de donar-los certa seguretat. Els oferim també sempre la possibilitat d'incorporar-lo a la borsa d'habitatge social, amb el que això suposa, amb tots els programes que la Generalitat s'hi ha fet, com és l'aval lloguer, per l'incobrament dels lloguers o l'assegurança en el cas de desperfectes, sempre que ho posin un 20% per sota del preu de mercat. I nosaltres amb l'habitatge rural el que sí els oferim és aquest acompanyament i aquest assessorament i a la vegada intentar generar aquest match entre la persona demandant i la propietària. Acaba sent una relació contractual entre dues privades. Vull dir, nosaltres en realitat la intervenció que fem és canalitzar les dues necessitats per ajuntar-les, però acaba sent això. I des de la borsa hem mirat de promoure això. Un altre servei que hem intentat oferir des de l'oficina d'habitatge ha sigut la promoció de la fórmula de la masoveria com una fórmula. Molts d'aquests habitatges buits requerien una petita reforma o pràcticament no la requeria, però millorava l'habitatge i creiem que podia ser una bona eina la masoveria per això. Per un costat, per millorar la qualitat dels habitatges de la comarca i per altra donar solució a gent que d'entrada, pel que sigui, no poden pagar un lloguer o no poden pagar aquell lloguer que li demanen, però sí que són prou manyoses o tenen recursos per fer aquelles millores que es proposen. Nosaltres el servei el que oferim és tornar a posar en contacte propietària i demandant i a més fer un acompanyament tècnic, és a dir, l'arquitecte acompanya a la visita de l'obra, allí es pacten les mesures a dur a terme, es quantifiquen econòmicament i després es fa la relació contractual en base de la quantificació econòmica que s'ha pactat. A partir d'això ens comprometem a l'any de compliment del contracte o d'inici de l'entrada de la persona arrendatària, masovera, en aquest cas el tècnic hi torna, fa un repàs, fa una avaluació de les obres dutes a terme, es torna a parlar amb la propietat i a vegades se reformulen els pactes perquè surten coses noves o es reformulen perquè s'ha vist que hi ha certes coses que no es poden fer i fins i tot en algun cas la propietat s'ha compromès a pagar obres de millora veient que hi havia aquest compromís. A més d'això, des de l'oficina també fem aquesta interlocució entre els nostres ajuntaments i les entitats supramunicipals, és a dir, quan hem de parlar amb l'Agència d'Habitatge de Catalunya, nosaltres ens vam fer també un propòsit que era fer un pla supralocal d'habitatge comarcal, en aquest cas. Nosaltres volíem fer aquest pla supralocal d'habitatge amb 6 anys vista, és a dir, que l'Urgell tingués una projecció de què fer amb els seus habitatges, aquests 17 municipis que comentava abans, que al final
podien ser 19 que sapiguessin què fer amb els seus habitatges a 6 anys vista. Això tenia un cost a la redacció d'aquest pla de 50.000 euros, que li va semblar desproporcionat a l'agència d'habitatge i per tant va quedar allí, va quedar sense poder-se fer, però sí que hem pogut fer, a través d'un ajut de Diputació, hem pogut fer un pla supralocal d'habitatge solidari. És a dir, de tota aquella part de tot l'habitatge, de tota el parc d'habitatge ens vam quedar amb l'habitatge solidari, que la llei de dret a l'habitatge diu que és l'habitatge de protecció oficial, a més, tots aquells habitatges que estiguin en contracte de masoveria o els que estiguin a través d'una cessió d'ús per a cooperatives, etc. És a dir, tot aquell habitatge que no està a dins del mercat especulatiu i que segons la llei ha de ser un 15% del total del parc d'habitatge i això sí que són unicornis però de colors. Nosaltres ens vam fer això, la proposta de fer la redacció d'aquest pla supralocal perquè veiem que hi havia recursos patrimonials a la comarca que eren municipals. L'exemple més emblemàtic són les casernes de la Guàrdia Civil que van ser abandonades i han passat a propietat dels ajuntaments o que estan pendents de cessió i que ens semblava un bon recurs per fer habitatge, o les antigues cases dels metges, les antigues escoles, els antics pisos dels mestres, etc., que podien ser-ho. A més, també hi ha municipis que tenen solars a disposició, que podien ser posats en cessió d'ús per a cooperatives d'habitatge i, per exemple, a Vallbona de les Monges ja hi estem treballant en aquest sentit. Tenia un habitatge, no se'n sortia de fer habitatge de protecció oficial i s'ha començat a treballar amb això. A través d'un dels projectes que abans comentava l'Anaïs, el territori de vincles, que també hi treballem molt des del Consell Comarcal, estem duent a terme a Maldà una cooperativa d'habitatge. En aquest cas és gent que tenia un habitatge que és un mas amb una granja vella que està en sòl urbà i que tenen el mas ocupat, però la granja que està adossada no. Aquesta gent va voler posar a disposició de la creació d'una cooperativa d'habitatge per reformar la granja i fer 8 unitats familiars d'habitatge i estan treballant. Ja fa mesos que van començar a treballar gràcies sobretot a l'acompanyament del projecte Territori de Vincles, que hi ha gent d'una cooperativa d'arquitectes que hi està fent l'acompanyament i l'assessorament tècnic i a la vegada fa la dinamització, fa que aquell grup, quan està allò pensit i veuen que no se'n surten, perquè és molt difícil fer aquest tipus de projectes comunitaris, com bé deia Robert, a vegades ens sembla que és la gran solució i que tothom la veurà lògica i que s'hi acollirà i no sempre és fàcil perquè ens fa falta aquesta massa crítica que realment tingui la voluntat i la vulgui tirar endavant. Aquest personal tècnic de Territori de Vincles són les encarregades d'anar esperonant conjuntament amb l'Ateneu Cooperatiu amb Ponent Coopera d'anar esperonant i nosaltres com a administració anar intentant facilitar que tot això passi i ja està. Aquesta seria una mica és la pota més institucional que fem des de l'oficina d'habitatge, però en vam voler obrir una altra que era la pota comunitària. Per què? Perquè les polítiques a les institucions són caduques i normalment duren els 4 anys d'un mandat i en el cas de l'Urgell, com que no veiem una continuïtat molt clara, la possibilitat que les polítiques d'habitatge continuessin de la manera com les havíem previst, vam creure que si obríem aquest espai comunitari hi havia una garantia una mica més gran de que si allò que fèiem ho havíem fet prou bé per a la gent tingués continuïtat més enllà de la voluntat política. I per això vam crear la taula d'habitatge, la taula que reclameu. N'hi ha diverses a Catalunya, hi ha diversos exemples de taula d'habitatge, però normalment s'han institucionalitzat molt. És a dir, la taula d'habitatge l'acaben ocupant les mateixes institucions que interlocuten entre elles i no s'acaba d'avançar o no són prou productives i s'acaben tenint com un lloc on a vegades es fan massatges. I en el nostre cas volíem que hi hagués aquesta pota de les institucions perquè ens sembla molt interessant i al final són qui han de donar resposta a la ciutadania, però per altra que hi hagués
també aquesta base comunitària. Per exemple, la gent de l'Associació de la Vall del Corb, o per exemple la cooperativa Obrim Portes de Lleida, que és una cooperativa de treballadores, podríem dir, fan acció social, el que fan elles són contractes de masoveria en pisos o cases per a gent que realment té problemes d'accés a l'habitatge. Treballen molt amb menors extutelades que tenen problemes no econòmics, però sí racistes per accedir a l'habitatge, i elles fan aquesta intermediació i a més ho fan a través de la masoveria, amb la qual aprenen un ofici i s'empoderen molt més. Hi ha aquest tipus de gent, hi ha el Col·legi d'Advocats, vam convidar la PA, que no ha volgut venir mai, però sí s'ha ofert a col·laborar sempre en el que vulguem, i a la vegada, doncs això, hi som els ajuntaments de la comarca, hi ha el Consell Comarcal, hi ha l'Agència d'Habitatge, que la fem vindre perquè ens agrada molt explicar-li coses, i després hi ha també el Col·legi d'Arquitectes i Aparelladors pels temes urbanístics, que també sovint són un escull sobre el que treballar i ens sembla molt interessant. I, per exemple, aquesta taula d'habitatge és la que ha fet la proposta d'accions o de problemàtiques a resoldre a través del Pla Supralocal d'Habitatge Solidari, perquè ens semblava interessant que anés sortint d'aquest procés participatiu. I tot això ho hem anat fent durant aquests 4 anys. Durant aquests gairebé 4 anys hem anat contínuament a explicar tot això que fèiem a l'Agència d'Habitatge per intentar millorar el funcionament de les oficines, i sempre tenim l'esperança que en algun moment ens diran que vale, que sí, que potser sí que no anem tan errades i que val la pena apostar per aquest tipus de formes d'organització comunitària i mancomunada dels municipis. I ja està, bàsicament crec que ja ho he explicat tot.